Molt bones a tots, sóc l'Ecar13, i bé, aquí estem a l'episodi número 5 del Let's Play de Beyond. I vinga, som-hi, endavant, aviam. Estava aquí amb la nena a la casa. No sé ben bé què havia de fer. Portar-li l'oli a la mama. Té, l'oli, això ja ho havia fet, però com... Gràcies, cielo. Com he tornat a començar, o sigui, vaig apagar la play i he tornat a començar, doncs... que no ho tenia fet, aviam, què puc fer aquí? Cielo, tengo que preparar la cena. Vale. ¿Y qué puedo hacer con Aiden? ¿Qué le he hecho? Uy. Le he hecho fred a la madre. Aviam. A ver si puedo hacer algo con Aiden. ¡Ole, qué bonito! Con el foc. La vivem. Oye, cariño. ¿Por qué no sales a jugar un rato? Venga, va. Te llamaré cuando esté hecha la cena. D'acord, sortiré a jugar. Aviam. Som-hi, som-hi. Aquestes càmeres no m'agraden gens. Què hi ha aquí? A la jaqueta, està clar. Fa fred, si no... Mira com riu. Hòstia, com s'ha preparat. És que fot fred, no? Basta exercici, d'escalfament. Jordi, ¿a dónde vas? No m'has dit... El jardín está al otro lado. Ah, vale, perdona. Has dit que sortís a jugar, però no m'has dit on. D'acord, d'acord. Vaig al jardí. Vinga, a veure, al jardí. Cap aquí, no? Aquí està. Som-hi, cap al jardí. Adéu. Ya voy. Ya voy. Aviam. La banda sonora es muy vasta también. Genial, ahora me aburro y encima me hielo. A ti te da igual, ¿verdad, Aiden? Tú nunca tienes frío. Pobreta. No et paris. Aviam, xuta amb la pilota. Ja está, juguem un rato amb la pilota y ya está. Ole. Com juguem? Va, ens columpiarem. L'Aiden segur que et columpia. Som-hi. ¿Me empujas, Aiden? Oh, i tant. Ole. Venga, vamos a por él. Sal ya, tonto. Què diuen per aquí? Está allí. Què estan dient? Qui parla? ¿Está allí? Da igual. Total, es un rollo. Oye, ¿sí? Uy, le he trabasado, tío. Viene de la calle. He trabasado a la nena. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Para ya, Aiden. No tengo ganas de jugar. ¿Quién está hablando? ¿Por qué? ¿Por qué están hablando? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Ui, aquí no puc vindre. Aviam, anem amb la nena. Tio, és que va molt lenta, caminant, i no puc córrer de cap manera. Està passant? Aviam si és aquí d'algú a veure. No, no puc. I l'Aiden no pot obrir res aquí? No sé, no sé què més fer, tio. Ah, mira, per aquí, la X. Per mirar. Toma ya. Creo que ya sé cómo podemos divertirnos. Ahora verás, te vas a enterar. Toma ya. Bueno, se supone que no debemos hacerlo. Venga, jugamos un ratito y luego nos volvemos. Mamá no se va a enterar. Aviam, què hem de fer? Hem de jugar amb els nens. Què collons hem de fer amb els nens, titus? Me ha dado! No ho entenc, no ho entenc, no ho entenc. No entenc què he de fer amb els nens aquests. Per aquí... Ah, aviam. Ah, vale, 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 vale. No et caiguis! Almenys podries ajudar-me, Aiden! Vinga, t'ajudo. El mejor. Sí. Es el mejor. ¡Atacadme!
R2. La U. Sabe, cap a fora. Jody, ¿quieres jugar? Pues corre, escóndete, te vamos a llenar de nieve. Venga, Somi. En la U. Ah, partirà. Ai, collons, que malament ho he fet, això. Som-hi. Entoma, aquesta. Com hi van. Vinga, a la cara. Collons, Jody, quina punteria té. Per tu. Ui, que està fallat. Entoma. Ara aquí, quin vol més? Quin vol més, tu? Toma, dona el cap. I què, es tracta de fer això i ja està? Tu, vaig a per tu. Toma, ja. Me rindo, vale, me rindo. Es rendeix, no pot amb mi. Toma, a la cara. Por ahí. Que bé que s'ho passa la Judy. Toma, mira amb aquest. Pam! Ahora verás. Te voy a matar. No, no, para. Què fa, què fa? Què està fent, tio? Què està fent? Et mato, xaval. Ui, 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 ui. Què? Què passa ara? Anava a matar, però he parat, tio. He parat perquè si no... Ves a saber. Casi me mata. I tu a ella, què? ¿Habéis visto lo que Jody. Es una bruja. Es una bruja mala. Serà cabró, tio. ¿Qué está pasando? Es una bruja. Ya os lo dije, Jody Holmes es una bruja. Però de què va el nen aquest? Si l'estaves intentant matar tu amb ella. Vamos, ahora. Però no l'he matat perquè mira, perquè he parat. Entra en casa. Podria haver matat, tio. És que a vegades me n'arrepenteixo. Podria haver matat i l'he deixat viure. ¿Qué hacías en la calle? ¿Sabes que no puedes salir del jardín? Tia, quina bronca. Ve a los niños jugando. Yo solo quería divertirme. ¿Pero qué le has hecho a ese niño? Philip. Yo no he hecho nada. Ha sido Aiden. Me estaba protegiendo. Creyó. Estoy más que harto de tus historias. Pero será cabrón, para. ¡Jody, te has pasado de la raya! No, Philip. Uy, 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 uy. No et passis ni un pèl. No m'aixequis a la mà. Cabró. Merda de pare que tens, tia. Vete a tu Vete cuarto. A tu cuarto. T'endinyaré, eh. Jo! El pare, si puc matar-lo, el mato, t'ho juro. Si em dóna l'opció de matar el pare, vamos. Aquest tio no se salva. Un poco, la mare no, la mare es porta bé. Por la mañana todo habrá pasado, ¿vale? Buenas noches. Estàs en ronda. Mami! Me dan miedo los monstruos, mami. Me quieren coger. Cariño, sabes que los monstruos no existen. Sí, claro. Dejo la luz encendida y la puerta abierta. Venga, duérmete ya. Pobreta. No deberías enfadarte con ella, Philip. Es solo una niña. ¿Una niña? ¿No has visto lo que hace? Susan no es una niña normal, es... Susan es un monstruo. ¿Es un monstruo? ¿No te atrevas a hablar así de...? Sí. Es que tú me mataré, cabrón. Las cosas que pasan a su alrededor no son normales. Y cada vez va a peor. Por el amor de Dios, Susan, ¿y si se vuelve contra nosotros? Ah, contra tú, Saúl. Ya no seas ridículo. Contra tú, Saúl, cabrón. Susan, esa cosa es un animal descontrolado. No tenemos ni idea de lo que puede hacer. ¿De qué va el para, tío? Tenemos un demonio viviendo bajo nuestro techo. ¡Será cabrón! Susan, esto tiene que acabar. Y se va a acabar ahora. Antes de que nos volvamos locos o nos mate. A tú me mataré. A tú me mataré, cabrón. Dijimos que cuidaríamos de una niña, Susan. Pero no de eso. De eso no. ¿Será cabrón? ¿Y qué? ¿Qué de fer ara? El pare aquest... Quan doni l'opció de matar-te és que fliparàs. Aviam, què? Gira cap a un costat. Gira cap a l'altre. X.
Intentem dormir, intentem dormir. Vinga, va, que tu pots. Merda, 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 els monstruos. Ja està, ja no pot dormir. Sisplau. Aiden? No hay que tener miedo, Aiden. Vamos a dormirnos y no nos va a pasar nada malo. Joder. Agafa el peluche. L1, R1. Oh, com l'abraça, que bonic. Ja està, molt bonic. Ai, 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 ai. Merda, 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 merda. Joder, ¿no? Jody. ¿Estás bien? Oh, Dios. ¿Qué te ha pasado, cariño? Los monstruos, tú a decir. Me dijiste que los monstruos no existían. Pero sí que existen, mami, sí que existen. El pare cabró aquest, és que me cago en ell. Me cago en ell. Vinga, som-hi. El condensador. Aviam. Aviam el condensador aquest. Pobra nena, tio. Té un merda de pare, bueno, va tindre, perquè ara, en teoria, ja és gran. Jody. Levanta. Que sí que és bon, tio. Què passa? Vístete. Te lo explico en el coche. Bueno. El DPA ha iniciado un programa para estudiar el otro lado. El inframundo lo llaman ellos. Han diseñado un condensador, una máquina capaz de abrir un portal hacia el más allá. Vaya. ¿Han abierto un portal? ¿Al mundo de Aiden? Pero anoche ocurrió algo. Las entidades se colaron por la brecha y no pudimos apagar el condensador. Los que había en el edificio fueron masacrados. Los equipos de rescate no han vuelto. Luego llamaron pidiendo que les ayudases. Les dije que solo eras una niña, que era muy peligroso. Pero saben que eres la única que puede enfrentarse a lo que hay al otro lado. Mare de Déu. Liada la M. Mare meva, tio. Han obert un portal a l'inframont. Per flipar. Al món de l'Aiden. Jody, si no quieres hacerlo, solo dilo y nos volvemos. Está bien. Lo haré. Uf. Som-hi. Dios, Nathan, es una locura. No puedes enviarla ahí dentro. ¿En qué piensas? Tú no lo entiendes. Ella es la única capaz de detener esto. No, a ver, ¿qué queda fe, tío? ¿Algo? ¿Es esa la Está chica? Bien, puedo ocuparme de esto. Iban a enviar a una Lo chica. Siento, por aquí no puede pasar. Déjala ir. Oh, perdón. Tío, mamá. ¡Que sóc jo! Vamos a hacernos trilis. Sí que sóc jo, sí que sóc jo. A veure, no sé on he d'anar. És una pesadilla. Aún espero poder despertar. Aviam. ¿Qué está haciendo? Tot l'han fet caldo. Todo va a ir bien. ¿Y cómo son? Yo no nos dan toda la información. Aviam. Vinc cap allà. Dios, ¿qué diablos ha pasado? No puc córrer, tio. Odio anar caminant a tot arreu. El condensador está en el sótano inferior. Tienes que ir a la sala de control. No me han dicho nada más. Bueno. Jody. Las entidades que han salido por la brecha no son como Aiden. Vienen de lo más profundo del otro lado. No sabemos casi nada de ellas. Bueno, bueno, no pasa re. He estado viviendo con una entidad de la que no sé nada desde el día en que nací. Lo entiendo. Tranquilo. No pienso palmarla.
Vale, vale, bé, bé. Vinga, som-hi, aparells. Vem per feina. Vinga, vinga. Hòstia, que bé que l'han fet aquest joc gràficament, eh? És una passada. Aquí puc agafar l'Aiden ja? No hi ha res especial. Som-hi. Però jo vull... Però què passa aquí? Aquests perons no m'agraden gens, eh? Però odio anar caminant per tot arreu. No sé tu, Aiden. Però jo tengo miedo. Vaja. Jo també una mica. Aviam, aquí pots fer alguna cosa, Aiden? No, sembla que no. A tornem enrere, aquí no sembla que sigui per aquí. Però, tio, és que... Això d'anar caminant ho odio, eh? Sobre la càmera aquesta que... No la pots moure. Anem per allà, que allà hi ha una fletxa i serà per allà. És que també em podrien haver acompanyat, almenys fins a la porta. Bueno, suposo que estan cagats d'anar-hi. Vinga. Serà per aquí, no? Pel warning aquest. Per aquí? Aquí. Aviam. Genial. L'ascensor està parat. Com que està parat, tio? Aiden, no pots fer res amb l'ascensor? Què puedes hacer, Aiden? Aviam, arregla, Aiden. Què és això, una llum? Mueve hacia abajo. Aviam. Què puc fer aquí amb l'ascensor? Ah, vale. Fora d'aquí! Vale, vale, ja està. Ha de funcionar ara l'ascensor. Molt bé, ja està aquí. Som-hi. Vinga, vinga, vinga. Ui, ui, ui. Moltasang.com. Collons, tio, quin susto. És que tinc a sobre els cascos aquí a tot drap i quan poden la música aquesta em cago viu. Ah, un cony. Aquest episodi serà una mica més llarg, ja que el renderitzaré en cap de setmana i tindrem més temps per fer-ho. Així que aquest serà una mica més llarg que els altres. Aviam, Aiden. Aviam. Dirige la emanación hacia la cabeza de Johnny. Ai, de Johnny, de Jody. Està... Fins que tingui visió. No ho acabo d'entendre. No ho acabo d'entendre. Ara? Ara. Així? Ara, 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 ara. Vale, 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 vale. Hòstia, puc veure el que ha passat amb aquest tio, eh? Que basto. Ha mort per una maleta. Vale, vale. Molt terrorífic. Molt terrorífic, ha mort per una maleta. Aviam. Li haurem de donar aquí el botó, no? Laboratori. Som-hi. Cap a dalt. A veure, que aquí sortirà alguna cosa i em cagaré. Vale, vale, vale. Som-hi. Vinga, va, sense por, Jody. Som-hi, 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 som-hi. Què passa? Aviam. Què, també vols que miri... Hòstia, quin susto, tio! Però no l'escanyis! El mataràs tu! Quin paio, tio! Quin susto, joder! Solo hay muerte. Quin paio. Va, aparta't d'aquí. Quin susto m'ha fotut. Som-hi. Hem d'entrar. Si no, el capítol no es passa. Ui, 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 això fot un ginya que lo flipes, eh? Mora meva. Si allò ja és d'inframont. Vinga, va, anda. Sí, sí, un mort, un mort. Però què fot, què fot? Què ha passat, què ha passat? Que s'ha aixecat, tio. Que s'ha aixecat. Quin puto ginya, tio. Quin puto ginya.
Mare meva, tio. Entra, entra. X. Hòstia puta, tio. Uala, un susto, joder. Mare meva. Em pensava que aquest joc fotés aquests sustos. Intenta abrirla des de l'altre lado. De l'altre costat. Aviam. Què passa? O sigui, aquí hi haurà moltes coses, però... D'acord, oberta. Som-hi, cap dins. Cap a l'inframont, tu. Mare meva, estic una mica cagat. També puedo sentirlo. Sí? Jo no. Estan aquí. Estan aquí? No te separes, ¿vale? Vale. Pujo per aquí. Què fot? Que no pot pujar? X. Som-hi, amb força, Jody, amb força. No pots? Ai, dient t'ajudi, no? Som-hi. Ara sí. Això d'aquí dalt, què vol dir? Fora d'aquí, vinga, va. Cap amunt, Jody. Que és per aquí? Era per aquí? No, és per l'altre costat, no? És per aquí. Salta. Jody, salta. Salta amb mi. Salta. Vinga, va. Ara baixa. A veure què ens trobem aquí. No vull un altre susto, sisplau, eh? Estarà m'estan trucant, tu. No puc parlar, ho sento. Aviam. Ui. Hòstia puta, quin susto, tio! Mare meva! Aviam, Aiden. Tu pots fer alguna cosa per aquí o no? Sí que pots fer alguna cosa. Vale. Genial, vámonos. Això, tio? Però això per què serveix? Ja, vale, molt bé, em sembla perfecte, tio, que la Judy s'està tragant molt de fum, tio. A veure si la palmarà aquí, ara. Som-hi. Aquí no pot fer res, l'Aiden, tampoc. Sí, algú pot fer. Aviam. Què fot, tio? I per què, eh? Per què l'ha obert? Això em servirà per alguna cosa o no? Però per què camines així? No serveix per res, tio, engegar això. Per què m'ho fa engegar? Aquest tio s'aixecarà o què? Merda, tio, merda. Què te'n fotrà l'altre susto, tio? A veure, li he de passar la vista una altra vegada, no? Aviam. Així. Ara. Aviam. No creo que lo consiga. Cálmese. Están aquí. Mare de Déu, tio. Joder, loco. Que vas tu, tio, però sí. Madre mía. Vinga, va, som-hi. Anem. Aquí aquest foc l'haurem de pagar, no? Per passar. L'aire te la paga. Aviam, com el puc apagar? Aquí hi ha un extintor. Té, Jody, agafa'l. Vinga, som-hi, agafa'l. Joder. La U. Apaga'l tot. D'acord, vinga. Som-hi, més endavant. Aquí hi ha més foc, eh? No sé si t'has donat compte, Jody. Aviam. Hòstia. Puto susto, tio. Però què has esperat? A cremar-se que arribi jo, collons? Madre mia. Què collons puc fer ara aquí?
Aquí hi ha algú? D'acord. Ara passem per aquí. Vinga, va. No vull més sustos d'aquests, sisplau. Som-hi. Passa. Ojo amb el cap, tia. Bueno, ja n'hi ha prou, eh? Vull que les coses comencin a avançar, eh? Què fot aquest tio aquí? Què fot aquest tio aquí? Una altra vegada aquests perons? Collons, quina ràbia em fot. Què li passa amb aquest tio? Aviam, xaval. No, no, por favor. Vete, por favor, vete, tío, no, por favor. Tranquilo, me llamo Jody. Trabajo con el profesor Dawkins. Las entidades invadieron el laboratorio. Criaturas oscuras. Pude esconderme, pero aún están aquí. Sé que están aquí. Home, per suposat. Intenta llegar al ascensor. Ahora ya funciona. Seguro que puedes salir. Seguro, seguro. Pero esas cosas van a matarte. Y a ti te van a matar, yo creo. No estoy sola. Todos morimos solos. Tu moriràs sol. Veus? Ala, ala, ala. L'ha posseït, tio. ¡Muere, pequeña zorra! ¡Muere! Hòstia puta, tio. Mare meva, tio. X. Joder. Ara ja sé per què m'han ensenyat a lluitar, saps? Home, home. En toma aquesta altra. I aquesta. I aquesta. Oh, que cabró. Aiden, ajuda'm, sisplau. Uf. Mare meva. Hòstia. Mare de Déu. Toma això. Collons, collons, collons. Estic una mica cagat. Què he de fer, què he de fer? Merda, he fallat, tio, he fallat. Hòstia, no sabia cap on... Cap allà? Vale, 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 ara me l'he esquivat. Joder. S'està cremant, s'està cremant, vale, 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 vale. Corre, corre, x. Més. Collons. Mare de Déu, tio. Què he de fer, què he de fer? He fallat, tio, és que no sé cap on l'he de moure. Aquí hi ha un altre paio, tio. Endinya-li. Tasca. Però aquí al teu darrere hi ha un altre tio. Ui, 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 ui. Mare de Déu. Mare de Déu. Joder, i això no s'ha acabat, no? Collons he de fer ara, tio? Collons he d'anar. Què, aquest s'aixecarà també? Aviam, vinga, va. Som-hi. ¡Déjanos salir, por Dios! ¡Las entidades son intangibles! ¡Esto no las detendrá! Siempre demasiado arriesgado. Cabrón, ¿no? Ah, ¡qué basto, ¿no? ¡Qué basto, tío! Sí, el tío está aquí dentro, ¿no? X. Què? Visites a l'Aiden? Fora d'aquí. I... Fora d'aquí, ja pots passar. Quédate cerca, ¿vale? Home, això està clar. No me jodes, Rafa. Aviam. Merda, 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 merda. Merda, merda, m'estic cagant ja, tio. Joder. Aviam, Aiden, pots ajudar amb alguna cosa? No veig res que em puguis ajudar, seguim doncs. Joder. Mare meva. Què, però no l'he de passar, tio? Collons.
Uf. Joder. Ui, si com em pillo alguna cosa d'aquestes, fliparé, tio. Sort que ho he fet bé. Vamos. Corre. Vale. Uf. Mare de Déu, tio. Estic flipant, eh. Estic flipant per un tubo. Ai. R1. No sé, tanqui la porta. Que fa fred aquí o què és això? Què està passant? Una càmera gelada. Mare de Déu, ara sí que la liarem parda. Ara em donaran temps o algo, o si no es congela i fliparé. Ya estamos cerca. Sí. Pueden ver los ecos del otro lado. Vayamos despacio. ¿Con qué despacio? Tal vez podamos colarnos. Estic cagat total, tio. Aviam què collons he de fer ara. Tots aquests morts per aquí. Aviam. Aniré cap aquí. Tio, la càmera se me'n va. Aquí què? Podem fer alguna cosa, Aiden? Sembla que no. Doncs marxem d'aquí. Aviam la porta aquesta. Si la puc obrir o no la puc obrir. S'està congelant la nena, pobra. Vinga, va, ràpid. Sortim d'aquí. Aquest tio què? Té la mal coll. Bueno, va. Som-hi. Necessito una targeta. Mierda. Home, doncs un d'aquests tios l'ha de tenir, la targeta, no? X. O si em sortia la X aquí. Què, ara ja no? A veure tu. Què, tio? A veure si l'Aiden no sap trobar, tio, la targeta. No res, tio. No la sap trobar l'Aiden tampoc. Aviam, X. On surt la X? Abans no sortia una X, tio. Suposo que era per registrar el cadàver. Aquí tampoc. Aquí tampoc. Era aquest el que em sortia la X. Què, ara tampoc? Això és que se'm congelarà la nena, tu! Aviam, els d'aquí dintre. Tu! X! Aviam, tens targeta o no? Què? Aiden, té targeta aquest paio o no? És que només me'l mira. Tu! X! Què? Tampoc té targeta? Anem a mirar aquest paio. Tio, la targeta, sisplau. Vull trobar-la ja. Aviam, càmera, canvia't, sisplau. Espera, que no canvia la càmera. Qui collons té la targeta? Estic flipant, tu. Qui collons té targeta aquí? Tu tampoc la puc mirar, tu ja t'he mirat. Aquest d'aquí o què? No sé si la tenia el que estava més a prop. Tampoc, tio. Aviam on collons està la targeta. El del final? A veure, anem a mirar aquell d'allà al fons. Que no l'he mirat. Vinga, ràpid. És que, tio, si corres una mica no tindràs tant de fred, jo ho dic. X. Aquest sí que la té. Però què? Què he de fer? Aiden. Sisplau. Ajuda'm. Qui té la targeta, Aiden? Digue-m'ho, aquest d'aquí? És que no ho sé, tu. Estic flipant per un tubo. No sé a qui més anar a veure. Tots aquests paios només els puc mirar, tio, no puc fer res més. Només em dóna l'opció de mirar-los amb la X i ja està. Aviam, allà n'hi ha un mort. Aquí, aquests d'aquí, a veure. Vosaltres, X. Què? És que només la puc mirar. Tu no la puc mirar. Aquest d'aquí, vinga va, ha de ser la meva salvació aquest.
Aquest té la targeta, tio. No ho veus? Està allà la targeta. Agafa-la. Ah, vale, vale, vale. L'ha vist, l'ha vist. Ja està. Por fin, hem trobat la targeta. Ai, ai, ai. Mare de Déu, santíssim, tio. Ara se m'aixequen tots, tio. Què collons passa, tio? Mare meva. Joder. Auxili, tio. Joder. Mare de Déu, mare de Déu, mare de Déu. Uf. Què fa la loca? Vinga, corre, fica la targeta, fica-la. Venga, venga. Corre, corre, corre. Aiden, te necesito ya. Què, què he de fer, què he de fer? Ábrete, joder. Fora, fora, fora tots. Fora, fora tots. Vinga, vinga, vinga. Venga, venga. Ábrete, joder. Què, que no s'obre la borda o què? Ara, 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 ara. Som-hi, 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 som-hi. Tanca't, tanca't. Uf, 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 uf. Quin ginye, tio. Quin ginye, tio. El capítol aquest està bastant, bastant llarg. L'ordinador tindré un dia sencer renderitzant, però bueno. Està sent molt emocionant, no vull deixar aquesta història per la meitat, així que l'acabarem i acabaré el vídeo. I aquesta sí que s'obre ràpid. Vinga, va, sisplau. Uf, tio, més gent morta no, tio, no vull gent morta. Com la Liam Parda. Aviam. Vinga. Está pasando algo. El nivel de energía del condensador sigue aumentando. Hay que desconectarlo. ¡Ya! No puedo. ¡No puedo! Mare de Déu, tio. O sigui, és aquí. Ja hi ets. És aquí. Oita, tio, oita. Mare de Déu, mare de Déu. La puerta al otro lado. I què? Què he de fer? Collons he de fer? Què passa, tio? No funciona. Mare de Déu. Otro terminal. Si lo alcanzo. Com? Quizá haya una oportunidad. He d'arribar fins allà, en sèrio? Què dius, tio? Fins allà he d'arribar, no me jodas, no me jodas. Et fotràs aquí? A todo aquel jaleo. Llegar al terminal. Echo a correr y tú me proteges de las entidades, ¿vale? D'acord, però... Som-hi, som-hi, som-hi. Corre, corre. No, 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 no. Sisplau, Aiden. Què he de fer? Què collons he de fer amb ells? Vale, vale, vale. Som-hi, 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 som-hi. D'acord. Vale, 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 segueix, Jody, segueix. Mare meva, mare meva. Corre, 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 corre. Oh, està clar que m'atacaran més cops, no? Ho veig bastant clar, això. Vinga, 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 vinga.
¿Qué de fer? ¿Qué collons he de fer? És que no sabia què havia de fer, tio. No veia, però no em venia. Què collons he de fer, tio? Fora, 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 fora. D'acord, d'acord, d'acord. Què, n'hi ha més o no? Fora. Fora, cabró. Agafa-la, agafa-la, agafa-la ben fort. Està fent mal el Jody, tio, estava cridant. Mare meva, mare meva, mare meva, tio. Aiden, ajuda-la. Aiden, corre! Som-hi. Som-hi, som-hi, puja, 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 puja. Mare de Déu, mare de Déu. Vinga, vinga, vinga. Collons. Cap on he d'anar, cap on he d'anar? He d'anar cap aquí? No, no? O a l'altre costat, segur. Ja estic liant parda. Collons. És que no sé on està el terminal aquest, cap a l'esquerra. Ui, ui, ui. Mare de Déu, com m'ataquin aquí. Sí. Mora't, cabró. Vale, vale. Algun més? Mora't. Algun més? Algun més t'ataca? Aparell, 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 Aiden. Som-hi. Mare de Déu, segueix, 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 segueix. Vinga, va, que ja hi ets. Segueix corrent. Vinga, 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 que ja arribes. Que no m'ataquin més, sisplau, que no m'ataquin més. Va, estic posant molt nerviós, t'ho juro. Sí. Uah, uah, uah. No sé ni com ho has fet bé, això. Què polles he de fer, què polles he de fer? Fora d'aquí. Collons, Aiden, va! Fora! Agafa-la, agafa-la ben fort. Vinga, fora, fora. Algun més? Algun més a atacar? Fora. Algun més? Tu? Tio. Que no ho puc agafar, ara. Vinga. Vale, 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 vale. Vinga, som-hi. Va, Jody. Mare de Déu, que ja arribem. Va, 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 va. Corre, corre. Vinga, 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 vinga. Mare de Déu. Som-hi. Què, funciona o no? Tampoc? Sí, sí que funciona. Què passa, què passa, què passa, què passa? Què dius? Mare meva, tio. Hòstia, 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 hòstia. Mare de Déu, tio. Què collons he de fer, què collons he de fer? Estic flipant, estic flipant. Uah! Déu meu! Mare de Déu, tio. Mare de Déu. Uah, estic super nerviós, però molt, tio. Aquest episodi m'està posant molt nerviós. Buf. Què? S'han anat tots o s'han quedat per aquí els altres? Suposo que s'han anat, no? Aiden, sisplau, no te n'hagin anat tu, eh? Aiden, estàs ahí? Aiden.
Aiden? L'ha perdut o què, tio? Ah, no, aquí està. Sí que hi és, sí que hi és, Jody, tranquil·la. Creia que t'havia perdut. Abans no el volia i ara no el pots viure sense ell, eh? Bé, doncs... deixem aquest episodi aquí, episodi bastant llarg, no sé el que haurà durat exactament, però... buah, un episodi que t'hi cagues, una missió impressionant. M'he posat molt nerviós i bé, si us ha agradat, ja sabeu, li doneu el botó de like, favorits, el que vulgueu, un comentari, també ho agrairia. I bé, fins la pròxima!